JL en Los Ángeles i jo aquí regant. Ha estat molt bo quan he rebut el seu missatge, que em saludava des del Pacífic. El dia que vaig conèixer JL, quina xerrada ens van fotre. Me'n recordo quan va arribar allà al Palauet del Coneixement, ell baixet, el Paco corpulent, van fer una cop d'ull a les diverses estances del Palauet del Coneixement. JL es va sentar, em va mirar amb cara de llàstima i em va dir, bueno, per tot això, no recordo si em va dir 90 o 100 euros. Una barbaritat. Vaig dir que no era el camí, que no era la meva expectativa ni de bon tros. I llavors ens vam anar a un bareto que hi ha allà al passeig de Sant Joan i ens van fer unes canyes. Madre mia. Ell va arribar a casa seva i li va dir a la seva dona, a Núria, que no havia estat mai amb un home que no li havia deixat parlar. I jo vaig arribar a casa meva i li vaig dir a la Maica, a la meva dona, que no havia conegut una persona que no m'hagués deixat parlar, que només parlava ell. O sigui, es veu que tots dos van treure la percepció de que l'altre parlava més que ell. Una cosa curiosa, aquí va sortir un nexe, i aquest nexe us l'anirem explicant en els diferents capítols d'aquesta col·lecció tan interessant que ha tret l'editorial Siete Vidas Tiene el Campa.